Autoritats, senyores i senyors, amics i amigues, benvinguts i gràcies per la vostra assistència. La Coral Vendrellà va néixer tot just ara fa 20 anys, una fita prou important per una entitat com la nostra. Els seus membres fundadors tenien molt clar, des d'un bon començament, el que volien aconseguir i amb qui volien arribar a aquesta fita. Aquesta coral no donaria el seu primer pas si no anava de la mà d'en Roser Maillet. Ell va acceptar. Aquí estem a una de les dependències de la catedral, que es diu Aula Major. És de l'antiga canònica d'aquí, potser del gòtic més antic d'aquí de Tortosa. I aquí vam col·locar, així encara que sigui horitzontalment, a terra, el que era abans l'orgue més antic del 1700, més o menys. 1696. Aquí tinc aquest llibre on hi ha la fotografia de l'orgue tal com era, tal com estava, i les restes que tenim ara aquí a l'esquerra. Això va ser una bomba a la Guerra Civil? Sí, va caure una bomba dalt a la volta de creueria que hi havia al damunt mateix del cadirat dels canonges i de l'orgue, i per a tornar-ho a refer van haver de treure-ho tot, el cadirat dels canonges i també l'orgue. L'orgue va quedar, el que va quedar va ser tot això només. I per cert, falten coses del que hi havia. Bé, potser és l'únic lloc on veig que hi ha una mica de carcoma. ¿Y de allá también? ¿Y aquellos también? Pero aquí, es aquí.
allí seria una màxima espiritualitat en el sentit que molts monjos, no dic tots que assolissin aquesta idea, però molts monjos tenen com a idea principal de la seva estança en el monestir, la idea principal seria aquesta, no? que malgrat que el món, dit així en general, dominen altres idees, hi ha el silenci, hi ha la meditació de cada dia, hi ha el fet de tindre un horari a tal hora tal cosa, a tal hora tal altra, tal altra, tal altra. I això ha portat fins a les últimes conseqüències. Moltes vegades els que estem fora dels monestirs no comprenem aquesta idea, que el món no és dolent, el món és bo també, és bo. És una de les coses que va crear el nostre Senyor, segons la Bíblia. La relació amb l'Església, és a dir, tu en un determinat moment deixes de ser sacerdot, no? Sí. Com ho vas decidir? Com ho vas viure, això? Este canvi, no? Doncs mira, hi ha molta gent que pensa que aquest canvi sigui deixa de ser capellà, deixa de ser per casar-se. Molt bé, és una idea que està bé. Un ofici per un altre. I en aquest sentit sí, però en el sentit que hagi de ser contra una cosa contrària a l'altra, no estic d'acord. Els capellans veus que es poden casar i tindre, i l'exemple el vam tindre una temporada aquí a Vinaròs. Vam veure gent capellà, un capellà vestit amb sotana i tot, i abraçant els seus xiquets i la seva dona. I per què no? I dèiem, i per què no? Una cosa no està renyida amb l'altra, al contrari, que són dues coses bones, allò que dèiem abans, dues coses bones que es poden barrejar perfectament. És improvisació. Doncs molt bonica. I quan vas començar, Rossend, a tocar el piano o en la música? Sí, als 12 anys, quan vaig entrar al seminari de Tortosa, vaig començar a estudiar no només la música, sinó també totes les assignatures normals d'un batxillerat. Sí. I la música, sobretot. La música no tenia por de sacrificar algun esbarjo, alguna excursió o això, per estudiar una mica el piano. Estudiar perquè sembla que no requereix molta dedicació. Requereix que t'estimis molt la música i t'hi puguis dedicar. Quina és la teua relació en la història del Conservatori de Tortosa? Doncs la meva relació és més estreta, no pot ser, sinó que estant fora de Tortosa, com jo estava en aquell moment a Alemanya, se veuen les coses d'una altra manera, i és que allà tens unes experiències musicals molt interessants. I l'experiència més propera i més interessant que vaig tindre va ser el contemplar i contemplar aquella joventut que componien l'orquestra simfònica de jovens i sentir el que tocaven, sentir tot allò i pensar, és possible que això aquí existeixi i allà a Tortosa no? Per telèfon vaig contactar amb
mossèn Tàpies, que en aquell moment era el director del Conservatori de Tarragona i també molta relació amb tota la gent de la música de per aquí les nostres terres i de Reus també, i em va dir, com a resposta em va dir, ànim, que això està fet. Això, la Diputació, tu posa't en contacte amb la Diputació i veuràs com trobaràs un ambient favorable, positiu. Així va ser. Vaig de seguida jo mateix contactar amb aquesta gent i va ser molt fructífera aquella telefonada, perquè a partir d'allí ja van ser viatges cap a Tarragona, viatges cap a altres entitats musicals d'aquí, conèixer opinions de músics d'aquí, de les nostres terres, i així és que tot se va anar ideant i fent. I sempre dic que és com si els meus pares haguessin fet el propòsit de, si no morien durant la guerra, de tindre més descendència, no? Tindre què? Tindre més descendència, més... Ah, clar. Més algun altre criu, algun altre xiquet o xiqueta, sí. Perquè jo soc el tercer de la família, era el tercer, hi havia un germà més gran, una germana entremig i jo. Sí, després a l'haver-hi malalties així, en aquell temps per als pobles petits eren incurables, com ara una pulmonia. La meva germana va morir als 11 anys, jo en tenia 7 només, i després va néixer un altre xiquet, Jaume, que ha sigut molt intel·ligent i ha sigut professor de la Rovira i Virgili últimament. Ara ja està jubilat com molts d'altres jubilats. Després, quan vaig acabar el seminari, com que veien que tenia més o menys qualitats per a la música, vaig anar a Roma a estudiar, a perfeccionar totes aquestes coses de la música, tant orgue com composició, com cant gregorià, història de la música, tot això, tot s'estudiava al Pontificio Instituto de Música Sacra, allà a Roma mateix. Que bonic, no? Sí. Perquè a més de l'encant de la música hi havia l'encant també de si t'agradaven coses antigues, com ara tota la història de Roma al llarg de la humanitat, no? Després de Roma vaig vindre cap aquí a Tortosa i algunes coses que vaig aprendre per allà sempre les aprenia amb la idea de poder-les actualitzar i realitzar aquí a Tortosa també. Com ara
se sentia una orquestra de música simfònica, orquestra simfònica de gent jove de per allà, no només de Roma, sinó també a Alemanya, que hi anava alguna vegada durant l'estiu. Sempre deia, tot això vull realitzar també a Tortosa i a tot l'ambient de per aquí, sí, a les Terres de l'Ebre. Encara hi ha de les 3 o 4 corals que jo he freqüentat, està l'Orfeó Pol Casals de la Ràpita, després l'Orfeó Tortosí, la Coral de la Palma i també una coral que van fundar aquí a Tortosa, a més de l'Orfeó Tortosí, la Coral Vent de Dalt, anomenada Vent de Dalt. Sí, amb aquestes corals he tingut una pràctica constant, de manera que hi havia èpoques de la meva vida que m'havia de dedicar a moltes coses alhora. De què donaves classes al conservatori? Vas estar molts anys? De piano, orgue també, últimament amb aquell orgue que tinc allà ara, amb aquell fèiem classes d'orgue també. I va fer també professor, jo vaig fer també professor de solfeig i tot teoria de la música, harmonia, contrapunt, tot això ho vam donar tot, sí. Aquest piano mateix també és un piano molt bo que vam aconseguir per una amiga de la Cecília, que estudiaven junts allà a Múnich, a Alemanya, i aquesta amiga després se va dedicar a aprendre a fabricar pianos. I li vam dir, entre ella i jo, li vam dir, si tens alguna ocasió, ens avises i li comprarem. I l'ocasió va ser aquest piano, té una sonoritat molt bona. Té una sonoritat molt bonica. Tothom que ve aquí de fora i toca el piano, és un piano que val la pena. Que no és tan freqüent de tindre instruments tan bons aquí, no és tan freqüent. Què més? Això és el tap que s'estira. L'instrument, tota la columna d'aire, que és el que sona, d'aquí fins aquí, fins aquí. I ara la faig més curta, d'aquí fins aquí més curta, per tant serà més agut. Sol bemoll, do bemoll, sol bemoll, mi bemoll, re bemoll, do, sol, do. De Flix i de la Palma estan a l'església de Flix i a l'església de la Palma. Sí, perquè per acompanyar els cants no només de la coral, sinó també de la gent, va molt bé un orgue per acompanyar els cants. Abans aquest poble està situat damunt d'una lligera de roca, i al poble mateix hi ha moltes cisternes molt grans, però l'aigua principal que tenien per beure i per tot és d'aquí baix de la Font Vella. Aquest mural estem allà baix de tot el que representa el mural del meu oncle Rosent Escolà. I l'últim episodi podríem dir que és aquest ruc, que mirat des d'aquí baix sembla que puja i mirat des de dalt sembla que baixa. Això és una curiositat de la tècnica del pintor. I per l'afició de la música i per l'afició d'altres coses, doncs encara m'estira més el poble. M'estira de manera que el fet de vindre
no representi cap obligació que has de complir, no, és un gust que... I penso que a poc la gent tornarà als pobles. Els pobles se tornaran a poblar de gent. I així com hi ha moltes cases buides, l'altre dia mateix vam veure una casa buida, però que l'han acabat de restaurar en un altre lloc d'aquí del poble. Que moltes tradicions d'aquí del poble, abans de la guerra que diem, ja es cantava, d'alguna manera es cantava. I després de la guerra, després del parèntesi de la guerra, perquè va ser un parèntesi d'inactivitat, igual com ara també de la pandèmia, que també ha representat un parèntesi, i molta gent se l'ha deixat, molta gent de les corals se l'ha deixat ara ha aprofitat per deixar-ho. Perquè la mitjana d'edat és alteta, no? Sí. 60, 70 anys. I avui he escoltat una idea nova que tens, que seria fer un orgue en rodes, per a les processons. Sí, per a les processons. Antigament també es feia això. Això seria divertit, no? Sí. Fer un orgue semblant al que hi ha ara, però amb una plataforma i amb rodes, que pugui anar pels carrers. Claro, i que et porten, tipus una carrossa, tu dalt i que et passegen, no? Sí. Està bé. Sí. El to. Hi ha moltes coses només a una veu, però hi ha algunes també a 3 o 4 veus. I sembla que no, això és un mèrit també, per un poble és un mèrit. Que es canti molt d'oïda, i no tant com sabent solfa, sabent música que diem.
la capacitat de saber fer el bé. Jo a vegades ho explico i la gent me diu també sabem fer el mal. Sí, però sobretot sabem fer el bé. Per tant, és una de les tres coses que tens en compte. Que el món és bo. De fet, les conclusions del creador, doncs, que hi va veure que era bo, que el món està fet de persones bones i també que som capaços de fer el bé.